120. Al final l'esquerra, 7 pel curta menys, 7 pel curta menys. 7 pel curta menys, per dreta 10, obrir 70, dreta 10, obrir 70. I al final dreta 7 pel curta, 70, 7 pel curta, 70. Va, no passa res, engeguem. I atenció, esquerra 2, al final hi pugem, vale? Vinga, va. Esquerra 2, i pugem, 50. Esquerra 2, per dreta 2, obre 6 llarga de 40, dreta 2, obre 6 llarga de 40, i atenció, al final tanca 3, final tanca 3, per esquerra 3 llarga, obrir 50, esquerra 3 llarga, obrir 50, i atenció al cruce, esquerra 1, atenció al cruce, esquerra 1, seguit, seguit, de dreta 5, poc curta, 5, poc curta, seguit, esquerra 3, poc llarga, 70 vistos, 3, poc llarga. Esquerra 5, llarga, llarga, esquerra 5, llarga, llarga, seguit, dreta 4, llarga, 40, dreta 4, llarga, 40, i esquerra 8, poc curta, esquerra 8, poc curta, obrir 70, i atenció, entrant esquerra 4, llarga, llarga, 50, 4, llarga, llarga, 50, vinga, va, al final, dreta 8, poc curta, 8, poc curta, vinga, de Mundial, 8, poc curta, per esquerra 9, llarga, esquerra 9, llarga, obrir 50, i esquerra 10, poc curta, 50, i dreta 10, obrir 40, dreta 10, obrir 40, i atenció, dreta 3, 40, atenció, dreta 3, 40. Mm.